Bom véspera e graças a todos por ser aqui, por venir. Lo primer de tot que tenc de dir és que jo no som cuiner i, per tant, no ensenyaré a cuinar a ningú, sinó que contaré... M'acord jo en el micro. Va bé. No faig comptes d'ensenyar a cuinar a ningú, sinó que parlaré de personatges, d'anècdotes i de curiositats en les quals me vaig anar trobant al llarg d'aquests anys. Primer justificaré un poc per què vaig fer aquesta feina. Des de molts anys enrere me demanava si la cuina que havia conegut de nin i que de qualque manera tenia idealitzada sobreviuria quan haguessin desaparegut aquelles persones que vivien aleshores quan vaig fer el treball de camp entre fa 15 i 20 anys, que eren encara memòria viva, la continuació natural de les generacions i tradicions passades de la nostra gastronomia. La globalització, la introducció de cuines foranes, la banalització de la nostra cuina, convertida, com moltes altres, en una cuina de postveritat, en espectacle i en element estètic, i val a dir-ho, el comensal convertit en espectador en targeta visceral, l'entronització de les cuines d'objectes no identificats, de plats que semblen fotografia abstracta o impressionista, i tot això en detriment d'una cuina plena d'aromes i sabors que retenia a la memòria des de la meva infància. La pèrdua de galliners, colomers, conieres, corrals i pletes, en benefici de granges multinacionals, en beneficis milmilionaris, i la substitució de la botilleta de queviures amb productes de proximitat i temporada, canviada per grans superfícies que tenen de tot, tot l'any, o de quasi tot, amb el que això comporta, endur a demanar-me: romandrà alguna cosa d'aquella cuina que preparaven les nostres mares i padrines? I em responia: per la meva generació tan sols mos quedarà la memòria, però per les pròximes no quedarà ni això. A canvi, tindran hamburgueses, pizzas, nuggets, arrostres delícies, pepitos, perritos, espaguetis i kebabs, per exemple. Jo no estava disposat, sense més ni més, a renunciar a tot un món de guts i aromes senzills que m'havien acompanyat des de la infantesa, i partint d'aquell aforisme que diu que ningú no mor del tot mentre algú el recorda, el que pretenia, si és que era temps, era de preservar la memòria i d'assegurar-li continuïtat mitjançant la paraula escrita, respectant les expressions més genuïnes de la nostra gent i els modismes locals, conscient que aquesta, la diversitat, és sempre enriquidora, és una gran riquesa i no serà mai, com passa a algun país no gaire llunyà, motiu de persecució i de condemna. Aquell treball, per altra banda, volia convertir-se en un homenatge a tota la gent del nostre país que convertiren en art i en ciència no escrita, perquè molts eren analfabets, la supervivència amb total austeritat, deixant a cada passa mostres evidents del seu enginy, capaç de superar totes les mancances, sabent aprofitar el medi, però conservant el seu equilibri, no com passa avui. L'objectiu era arribar a la nostra cuina de sempre, contada de memòria, fins on aquesta arribàs. No m'interessaven les llibretes de cuiners amb plats afrancesats que havien estat enviats per botiflers a prendre les cuines de París del segle XIX. Tampoc volia que fos un receptari contat
pels millors cuiners de Mallorca, per això bastava anar a veure Mestre Tomeu, la Monja Espaterasa o Antoni Pinya mateix, i fa les seves 50 millors receptes i ja hi és estat acabat. Això era molt senzill. Jo volia una cosa diferent, una mostra, el més ampla possible de la cuina popular, la rica, la pobra i la més pobra. Em vaig imposar dos obstacles o dos llistons. El primer, que havien d'estar representats tots els municipis de Mallorca sense cap excepció. I segon, havia de retrocedir en el temps fins a on arribàs la memòria. I així, si les padrines podrien recordar la cuina de les seves padrines, arribaríem segle de nou endins. Però, poc a poc, afegia més obstacles. Havia d'estar representada la cuina senyorívola i la del poble planer, la dels ports de la mà, tots els ports de la mà hi són, els pobles pròxims a la costa i els de l'interior, aquells que l'únic peix que veien de prop era el bacallà i l'aranyada. Havia d'anar a possessions, a llotjats i llollerets, rics i pobres, abadies, monestirs, ermites, germoners, caçadors, pescadors, pagesos, menestrals, savis i analfabets. Vull afegir que analfabet no és sinònim de no ser savi, molt d'analfabets eren savis. La cuina d'hivern i d'estiu, la de Nadal, la de Corama, la de Pasco, la de les matances, la de les toses, la del sellar i la del batre. Una cuina que, malgrat no tenir estrelles d'una marca de gomes d'auto, està carregada de registres sorprenents que l'han convertida en objecte d'estudi d'investigadors de fora. És curiós, això. Quan bona part de la nostra societat havia girat la vista cap a un concepte ben diferent de cuina i no sempre més sa, ni més bo, ni més econòmic i, sobretot, ni més sostenible. Sé que la cuina és evolució per molt de motius. Arriben nous ingredients que s'han d'integrar. Se'n perden d'altres. Es protegeixen espècies animals i vegetals. N'arriben de nous. Per exemple, l'indiot va venir de les Índies. Fins aleshores no n'hi havia. I ara ben aviat ja n'hi ha que mengen cangur o mengen cocodril. Jo no sé si en el futur això serà una menja habitual. Per altra banda, es perd massa boscosa i de conreu en benefici d'urbanitzacions i carreteres. Ens han tornat urbans. Ja no són capaços de conèixer els noms dels ocells o dels bolets o dels peixos. Moltes dones o gent que jo trobo a la pescateria només coneixen el lluç, que li diuen merlussa, el llop, que li diuen lobina, o els grimaldos, que les segueixen dient bogavantes. Però per evolucionar com cal s'ha de saber d'on venim, i aquesta memòria pretenia ser com una espècie de foto fixa que ens digués qui som, d'on venim, i veure el tresor que altres havien descobert i que la nostra manca d'autoestima i a vegades d'un incomprensible auto-odi no ens permet apreciar. Previ a aquestes anècdotes, curiositats i personatges singulars, voldria fer una observació. No vaig trobar una cuina uniforme a tot Mallorca i única, sinó que hi ha petits universos. Microcuines, diria jo, en diferències a vegades notables. Per exemple, entre el nord i el sud de Mallorca hi ha diferències. I aquestes s'expliquen degut a una pluviometria molt diferent i a uns graus de temperatura també prou diferents. La mitjana que jo vaig estar mirant hi havia com a 6 graus de diferència entre la serra de Tramuntana i Llucmajor. I en quant a pluviometria era 3 vegades més gran la de la serra de Tramuntana que la de Llucmajor, per exemple. Manacor i Artà estaven entremig. Era per aquest motiu
que creia que havia d'abarcar tots els pobles de Mallorca sense excepció, perquè era diferent que vengués d'una banda o de l'altra. Dit això, explicaré una mica els mètodes rudimentaris que vaig utilitzar per fer la recerca i entrarem després en un ventall ample i crec que divertit de curiositats i anècdotes. El primer de tot vaig fer una llista llarga amb una gran quantitat de receptes que jo recordava, altres que havia vist escrites a llibres de Sarxiduc i tal. Vaig fer un llistat. A partir d'aquí vaig fer una agenda per començar a visitar persones que me poguessin anar contant aquestes receptes o altres que els recordassin. I això era important, crear una xarxa d'amics, de gent que m'ajudàs. En principi era més o manco senzill perquè arribar a Son Cervera, Sant Llorenç, Artà, no era difícil. En realitat, el difícil eren aquests pobles com Escorca, com Puigpunyent, com Banyalbufar, com Fornalutx, on jo no hi tenia el més mínim contacte. Feia un llistat setmanal on anava posant els resultats de totes les visites, si un m'havia dit crida d'aquí un mes o tal, jo m'ho anava notant, me feia unes fitxes de cada un i anava notant totes aquestes peculiaritats. Feia una fitxa per recepta i per persona, que encara guard, i una cosa que vaig fer va ser comprometre molta de gent. Jo aquí em veig de gent que m'ha ajudat i els ho agraeix infinitament. I he de dir, com a primera curiositat, que una de les coses que més m'ha d'estranyar va ser que els qui entengueren més aquesta idea, o dels qui ho entengueren més i volgueren ajudar des del principi, van ser persones estrangeres. Jo ara, de memòria, recordo tota una sèrie de persones, una italiana, una argentina, una dona holandesa, un americà, que me telefonaven i me deien crec que t'he trobat una dona així d'aquestes característiques. Jo cercava un perfil de dona o persona major, si era possible, de 80 o més anys, i que si era possible que fos cuinera i si no, que tingués bona memòria. Bé. Fet aquesta petita o llarga introducció, començaré amb alguna anècdota. La primera anècdota, he de dir que el llibre té un pròleg i una presentació. La presentació està feta per una persona que avui està dins la presó i el pròleg està fet per la persona que possiblement és el millor cuiner del món, que és en Ferran Adrià. Això em pareix una anècdota prou important. Potser hauria de començar pels ermitans. Una cosa que m'ha fascinat va ser un llibre que havia llegit a final dels anys 90, que era La cuina dels ermitans, d'en Miquel de Binifà. Jo creia que en Miquel de Binifà era un ermità. Bé, era un llibre petit, molt entranyable, vull dir, perquè explica no només la cuina, sinó la vida dels ermitans. I vaig dir, bé, el primer que hem de fer és anar a l'ermita de Betlem, només n'hi havia dues ja d'ermites que hi hagués ermitans, que eren Betlem i Vall de Mossa. Ara ja n'hi Betlem, ara ja només queda Vall de Mossa. Allò hi havia Betlem i Vall de Mossa. I em vaig posar en contacte amb un senyor que tenia molt bon contacte amb l'ermita de Vall de Mossa, era una alta jerarquia eclesiàstica, i m'ha dit, no te preocupis, jo t'aconseguiré l'entrevista, fins que des cap d'una setmana m'ha cridat i m'ha dit, m'han dit que no, no hi ha manera d'entrar-hi, no volen xerrar. Bé, vaig dir, no, telefonaré en els ermitans d'Artà, vaig cridar, i un senyor, molt amablement, però també amb una certa reserva, m'ha dit, I per què és això que vol conversar? Li vaig explicar la idea. Va dir, no anirà bé això, no anirà bé. I vaig dir, bé, si m'ho permet jo parlaré amb el superior. M'ha dit, ara no és el superior i no hi serà fins d'aquí un mes. Bé, telefonaré d'aquí un mes. Al cap d'un mes hi vaig cridar
i el superior m'ha dit, efectivament, m'ha dit que no. Però jo havia escrit un parell d'anys enrere la biografia de don Mateu Delmés, i vaig recordar que don Mateu havia estat rector d'Artà i que quan era rector d'Artà anava cada setmana a dir missa a l'ermita de Valdem. I vaig dir, salvats, don Mateu m'obrirà pas. I don Mateu m'ha dit, no te preocupis, a mi no me paren dir que no. I res, que des cap d'una setmana me crida don Mateu i dic, què tal, com ha anat? Diu, mira, m'han dit que a mi no me podrien dir que no, però que me deien que no. I així m'ha passat que mai quedat sense ermitans en batiu. I bé, el que passa, el que feien les nostres padrines, que tenien imaginació, jo també vaig posar la imaginació en marxa i vaig intentar trobar aquest Miquel de Binifà. Quan jo no sabia com trobar-lo, vaig cridar a l'editorial, Miquel Font, editor, demanant-li com puc entrar en contacte amb en Miquel de Binifà. M'ha dit, mira, això és un pseudònim i aquest home s'estima més, no, que no sabia ningú qui és i tal. De totes maneres, jo faré una gestió amb ell i mirareu si vol xerrar. Bé, vaig anar cridant, i no hi havia resultats. Fins que un dia, per sort, en vez d'haver-hi en Miquel Font, editor, hi va haver el seu fill, en Miquel Font, Poquet, i em diu, ah, que vols parlar amb en Miquel Rigo? Dic, exactament, crec que sí. Diu, ah, te dones telèfon? I va resultar que, supos que ell no sabia el que m'havia dit son pare, m'ha donat el telèfon i aquest home m'ha atendre molt amablement. Poc temps després, en Jaume Santandreu me va comentar que el cuiner de la Sapiència també havia estat ermità, era un home ja molt major de Passalteria Blanca, i també vaig anar a xerrar amb ell i tot varen ser facilitats. D'aquesta manera vaig poder recompondre un poc la cuina dels ermitans de Mallorca sense xerrar en cap ermità amb actiu. Per acabar el cicle eclesiàstic, hauria de parlar de les visites a les monges, que varen ser també, per jo, varen ser molt, molt il·lustratives i vaig aprendre moltes coses. Les primeres experiències varen ser molt negatives, perquè vaig parlar amb unes monges que m'han dit no, nosaltres aquí ja no cuinam. Bueno, idò, i com ho feis? Diu, no, venen de fora, mos ho duen de fora. Bé, no em poden pos. Vaig veure que això partia malament, perquè els dos primers convents me sortiren més o manco igual. I vaig cridar a don Jaume Cabré, el canonge de la Seu, Manacorí, i vaig dir, men, don Jaume, vostè me podria dir a qualte convent on pugui anar, que sé jo, allà on ell confessar qualque monge o això, i m'ha dit, sí, pots anar a tal convent, i jo vaig dir, ja veig el cel obert, per tot diré que som amic de don Jaume Cabré i m'obriran les portes, i efectivament, vaig, a partir d'aquell moment, ja no hi va haver cap convent de monges que se me resistís, per tot, jo deia, venc, quasi deia, venc de part de don Jaume Cabré, perquè l'assumpte era que me deixassin entrar, i m'han d'atendre la veritat. Jo crec que maldament no ho hagués dit, hi havia monges que eren persones entranyables, eren gent d'extracció social pagesa, una dona de Manacor, record, Santa Clara, una dona de Petra, també a Santa Magdalena, Per cert, a dir que vaig anar a Santa Magdalena, aquesta dona me tenia tan i tan bé, una dona de 80 anys, que a un moment determinat m'ha dit tot això d'aquí és clausura, però ei guaiti, no hi pot entrar, però ei pot goitar. I jo goitava, i veia un món que jo, tot allò me fascinava, perquè realment veies un món que jo creia desaparegut, un menjador del segle XV o XVI, veies una vida, un sistema de vida completament que nosaltres ja no havíem conegut. A Santa Magdalena, a més, hi va haver una cosa que m'ha cridat molt l'atenció, que tenen un claustre que només té tres costats, en falta un. I jo li vaig comentar a aquella monja, dic, aquest claustre tan hermós, com és que només té tres parts i n'hi falta una?
Diu, jo he sentit a dir que antigament hi va haver una torre entada que se'n va dur tota aquesta ala d'aquí. I m'ha creat una mica de cort, i això, vaig dir, mem, que hi pot haver d'haver. Abans d'anar-me'n, m'ha convidat a veure el cos incorrupte de Santa Catalina d'Omàs, però li vaig dir que tenia molta de pressa i vaig venir de cap a Manacor. Quan vaig a Manacor, vaig anar a la biblioteca i vaig cercar llibres que parlassen de la història de Palma, i el primer que vaig trobar és un llibre que vos ho recomanaria, que és Història de la ciutat de Palma, d'en Joan Mas i Quegles, que és un llibre extraordinari a través del qual jo vaig aprendre a estimar Palma. És una història tan ben contada, i efectivament l'any 1403 hi va haver una torrentada que no només se'n va dur aquesta ala, aquest costat del claustre de Santa Magdalena, sinó que moriren 5.000 persones anellades en una nit, l'any 1403. I Palma aleshores tenia una població de 20.000 habitants. Mireu si anava aprenent coses, anant a cercar receptes de cuina en el final, quasi el que pensava és que jo m'enriquia molt més de les anècdotes i de les coses que me contaven que no de les pròpies receptes. Santa Clara, la superiora, era de Manacor i m'ha presentat una monja, m'ha dit, ara vendrà la que realment és la cuinera. I era una dona de més de 80 anys, que li deien Sor Josefina. Aquí mos tractàvem a través d'unes reixes de ferro, no podíem tenir un contacte com havia tingut a Santa Magdalena, que podíem parlar perfectament, sinó que jo estava assegut aquí al mig hi havia una reixa i ella estava assegut allà. Per primera vegada vaig tocar en ses mans que existeix la pobresa a dins qualque congregació religiosa. Aquesta dona m'ha recordat aquelles padrinetes nostres que anaven a fer feina fora vila amb unes mans ruades, quasi negres, de fer feina a sort, amb unes sabates espanyades, i va ser una dona extraordinària. Jo que som un poc, a vegades, no sé com dir-ho, un poc incorrecte, lo millor, li vaig demanar un moment determinat a veure si tenien vocacions, i m'ha dit sí. Ara fa poc temps han entrat tres germanes, són tres germanes de Campos, i jo m'ha sortit així espontàniament. Els seus pares deuen estar ben contents, i les han fuit totes de cop. I ella no va fer aquest comentari, va ser més discret. A les Clarisses Caputxines, que és un convent extraordinari que hi ha en el carrer Jacotot de Palma, m'ha atendre una monja poblera que havia nascut el 1910. Vol dir que aleshores tenia 90 i no sé quant d'anys, quan hi vaig anar. I m'acontaven totes les seves peripècies, que engreixaven dos porcs cada any, que feien abstinenci, dimecres, divendres i dissabte, que cada divendres menjaven faves i que cada dissabte feien fava pelada. I que en feien sempre molta més de la que necessitaven, perquè feien unes olletes pels seus benefactors, que eren botifarres de per pau. I ells, suposo que ells, els agradava menjar fava parada, però no, els seus cuiners no en devien saber fer, perquè els havien enviat a París a prendre coses d'aquelles un poc rares. No? Una anècdota que m'ha contat lo darrere tot, ja quan me n'anava, me diu, nosaltres som pobres. Entre altres coses, aquesta dona havia entrat en el convent de les Clarisses Caputxines l'any 29. Molt abans de la guerra. M'ha dit, no tots som pobres, entre altres coses, perquè el bisbe Miralles, quan hi va haver la guerra civil, mos va obligar a entrar allà tot so i les joies a les tropes franquistes. I això també és una anècdota que vaig recollir sense anar a cercar receptes. Bé, acabat el cicle eclesiàstic, diria jo, vos ne contaré una altra que és divertida, que jo. Que és un amic meu, quan sabia que jo anava a cercar receptes, m'ha dit, has de mirar de trobar, per la part de tramuntana feien botifarrón d'asa. Jo m'he quedat un poc sorprès.
Vieiras e vai dir botifarrandàs. No ho havia sentit dir mai. Sí, ho cerques, veuràs que hi ha botifarrandàs. I res, vaig cridar a una dona d'Escorca, que m'havia atès molt bé, Madame Maria de Mossa, i li vaig dir, mem, Madame Maria, vos que sabeu el dimoni on s'acolga, a on és que fan botifarrandàs? Diu, no he sentit dir mai en això. Diu, el que feim nosaltres aquí encara ara és llengonissa de cabrit. Diu, però això és una altra cosa. Resulta que allà a Mossa, Espolí Roig i tota la cordillera, mataven moltes cabres salvatges, i d'aquestes cabres salvatges, clar, les més velles no les podien menjar perquè eren molt tiroses. Els eliminaven tot el greix, perquè el greix de les cabres i d'aquests animals és dolent, i ell posaven greix de porc i feien llengonissa. I me deia, tenint en compte que nosaltres teníem cada dia a fer feina aquí 40 persones i els havien de donar berenar i els donaven sempre llengonissa. I els donaven llengonissa de cabrit. Diu, no se coneix, és ben igual de bona. I efectivament, jo la vaig tastar. I és igualment, jo no l'havies conegut. Perquè es greix és de porc i la carn era carn seca de cabra. Llavors hi ha una altra anècdota, i és que els pescadors del Cudi, el dia del divendres sant, havien de fer un dinar i havien de menjar-se una tortulla. Les tortulles de mà era un motiu de fer el que dèiem una vella, no? Quan se reunien els pescadors de diferents barques del bou i aquell dia feien un guiat o una greixera de tortulla de mà, que segons diuen, jo no l'he menjat mai, s'assembla molt a la carn de vedella. Però llavors ja n'hi va haver qualcun que va dir, sí, però la tortulla que és carn o peix, perquè la tortulla s'assembla a la vedella i no s'acabaven de posar d'acord i el divendres sant tothom feia abstinència. I aleshores varen trobar la solució tot d'una. Convidarem el rector a dinar amb nosaltres. I el rector va dictaminar immediatament que allò era peix, perquè venia de la mà. Com a curiositats, començarem per l'autoestima. Una cosa que jo he sentit dir moltes vegades, de pasta només en saben fets italians. Per exemple, pizzas i tot el més, no? Però de coques de Mallorca, n'hi ha abortades. Algunes d'elles són excel·lents, per jo, molt millors que qualsevol pizza, però clar, tot això és opinable. Coques rois, n'hi ha de molt de tipus. Coques tapades, nosaltres coneixem aquestes pizzas tapades que se diuen calzone, això ara està com molt de moda, però no sabem o ignoram les espinellades de col, són delicioses, les espinellades, no sé si se poden dir espinellades de col perquè són coques tapades en realitat, coques tapades de verdura, fins i tot de Monell en sucre, que eren ja més dolces, i unes molt, molt singulars, que eren farcides de menudets, de pollastre, de coní i tot això. Un plat deliciós. I les panades, les ja conegudes de sempre, de carn en xícharos, de xícharos en no sé què, s'hi poden afegir panades que he anat trobant per allí i per allà, com són de tortulla de mà. O sigui, els pescadors no tenien llar i aprofitaven el que tenien. Cadascú aprofitava allò que tenien. De tortulla de mà, de bacallà, de xota en cabell d'àngel, que són les de solla, que són, aquestes ja són un poc especials. També de caragols només en saben fer els francesos i en tot cas els catalans. Però els mallorquins, tret de fer-los cuinats amb herbes, no saben fer res més. Bé, idò, mireu, cuinats amb herbes, fregits, en llet, en salsa, en pasteta, farcits, en butza,
amb avellanes, amb ametlles, fets a l'estil d'una freixura, com si fossin carn, trets de dins la closca i fets com a freixura. Fregits també així sense closca, en ceba, cuinats, mesclat amb pilotes, en sopes, en coní i lligosta. I també he de dir que els falanitxers són els grans especialistes en plats d'aquí, és allà on trobes un ventall amplíssim de plat de caragols. L'imaginació sempre anava lligada a la falta de mitjans. Podríem dir, a més mancances, més enginy. Per exemple, les auberginis, ara tens d'auberginis i se feien auberginis farcides. Avui és molt bo de fer, anem a comprar canja pelada i els farcim de canja pelada. En aquell temps, com que si una persona vivia una possessió, estava lluny per anar a comprar carn i a més no en compraven, cadascú les feia. Jo he trobat farcides de carn de coní, perquè era una possessió on mataven molt de conis. Bé, llevaven tots els ossos i els feien de farcides de peix, a vorera de mà, de ceba, simplement de ceba, de cuixot, de sobrassada, de cabrit, d'herbes aromàtiques, vull dir, en trobarem una mala fi. Hi havia molta d'imaginació, per exemple, la freixura de me, normalment. Vol dir que qualcú s'ho menjava les cuixes i les costelles i qualcú no li quedava més remei que menjar-se la freixura. Però n'hi havia que no arribaven ni en això, ni a la freixura. La cuina, hi havia cuina molt pobra. I, per tant, una freixura deliciosa que se feia en sos menuts, en sos menudillos, que diríem en castellà, de pollastres, de conills, tot això tallat ben petit, aprofitaven les crestes dels llars, aprofitaven els budellets ben nets, els cos, els fetges, els senyals, tot s'aprofitava absolutament tot. Tot ben net, però s'aprofitava absolutament tot. Se feien també una freixura amb caragols, amb pop, amb pastanalles, amb butze de tonyina, que era molt semblant a la butze d'una vedella, amb bous trossejats, freixura de la terra, que duia un poquet de xuia i poca cosa més, la freixura dels divendres, que era tot de verdures, fritbord, etc. Amb enginy se podien fer coses delicioses de coses que realment no valien pràcticament res. La Joana de Son Real me contava que a Son Real, en temps de caça, elles plomaven els diumenges uns 500 torts cada diumenge. I de les butzetes dels torts se'n fan una sèrie de coses que són una pura delícia. No sé si n'heu menjat, però són realment delicioses. I en les butzetes de tort, llavors se feien coquerroets petits, farcits de butzetes de tort, s'empleava com a paté, s'empleava com altres coses. Però és que, a més, aquí se feia paté de formatge tendre, o paté o crema de formatge tendre amb fetge d'ànec. També se feia un paté de formatge tendre amb berenjada torrada, ben ermicolada i sense cap espina. Se feia, com hem dit abans, guiat de tortulla. Se feia també una cosa que ja se veu molt poc i que és un plat deliciós i que Antoni Gomila diria, cridaria pecatum, que és el gerret en saïm de caldera. Clar, avui hi ha poca gent que tingui saïm de caldera, n'hi ha molts que no coneixen ni gerrets. Una cosa que m'ha cridat molt l'atenció és la quantitat de sucedanis que se varen saber agafar amb imaginació. Per exemple, aquests cuiners mallorquins que anaven a París a prendre, llavors quan tornaven hi havia ingredients que aquí no eren, per exemple, les trufes. I com ho feien? Doncs en la sang presa d'un pollastre, això, llavors la feien trossets petits i la posaven allà a dins. I la gent
li pareixia que allò era trufa. Lo important era que ho presqués, perquè molts no sabien ni quin gust tenia. El vinagre, si no n'hi havia, empleaven taronges agres. Si no hi havia sobrassada, que s'havia llevat sobrassada, i els al·lots havien de sortir a jullar en el carrer, un pot d'oli i un pot de prebabor per damunt, i ja sortien en la llest així, i això li deien el pan boli de soldat, i ja pareixia que duien. S'empleava midó quan no se tenien ametlles per fer menjar blanc. Per exemple, jo recordo una vegada que la Maria Antònia va fer uns mantellats en llamulles perquè ella va voler fer aquesta prova, en comptes de posar-hi ametlles, llamulles, i realment eren, i per jo eren igualment bons. S'empleava molt la safernari, la pastanalla, perquè de qualsevol manera és el color de la carn, i quan no hi havia carn hi posaven pastanalles, trossetjadetes i safernaris, i així pareixia que hi havia carn. Se tirava, per exemple, el brou dels caragols. Aquí no se tirava absolutament res. Se colava i servia per enriquir un arròs, i o també se podia fer una molt imaginativa i riquíssima caldereta de sopes de caragols. Què se feia? Se colava aquest brou, s'estaldaven les sopes, a damunt se traien tots els caragols que estaven espanyats, totes les banyetes se posaven per allà damunt, tota la carn que hi pogués haver dins el cuinat se li llevaven els ossos i també s'estampaven, i en el final llefaven dos ous bollits, les trossejaven i les posaven damunt, i quedava un plat que a més visualment era hermós. Està clar que molts ingredients que s'empleaven llavors ja han caigut en desús, uns perquè estan protegits, altres per desconeixença, per exemple, colissos, cames roges. Algú me dirà, si cames roges jo en compro la plaça, sí, però no són de fora vila, sinó que són d'hort. No? Ni els cogulls, la bastina salada, tampoc no en trobam enlloc. Uns perquè estan protegits, per exemple, la caça, ja només en poden menjar els caçadors. Ja no se compra aquí la caça, en canvi a Londres se pot comprar caça perfectament, aquí no. Els ocellons estan protegits, protegidíssims, els crancs peluts, el gerbeó, la tortuga que parlàvem abans, els eriçons, i un pot dir, els eriçons se menjaven, avui mos pareix, bueno, tots recordam quan hi havia cans eriçoners, que eren precisament per caçar els eriçons, i què se feien els eriçons? Pues se podia fer un arròs, o un fideu, o unes burbaes, o se podien fer fregits amb porros, per exemple, a la Pobla se feien fregits amb porros, o aquí se feien molt rostits en el forn, i llavors s'acompanyaven d'unes patates, i el comentari general era parell porcelleta. Era un comentari molt... Una pregunta que jo vos faria menys si qualcú me sabria respondre, i és per què a Formentera tenen un plat que se ven molt bé, que és l'ensalada pagesa, se pot cobrar 30 o 40 euros en aquests que van per allà a passar un parell de dies, i aquí tenim una ensalada pràcticament igual, de peixet, més o manco és igual, tret de que aquí no hi posaven rogons de pa. I aquí s'ha deixat de fer perquè és un plat pobre de pescador. Perquè uns n'han sabut i els altres no. Perquè Formentera l'han sabut explotar i vendre a un preu astronòmic i aquí no. I per què? Això et pregunta. L'han empotada quan ja han tingut èxit. Però abans ja tenien un gran èxit, la gent menjava allà l'ensalada, aquesta pagesa que diuen allà, i en canvi aquí les coses que anaven en desús, perquè mos estimam més apreciar les coses que venen de fora. Al marge dels ingredients que se perden, també hi ha plats ben gustosos que se perden. Per exemple, coques de jonquillo,
de peus de rata, de cogomes, de picornels. Aquí hi ha gent que n'ha menjades. Vull dir que no. Coques de molls, escabets dolç, escabets en tomàtiga, ortilles de mà, gerret torrat, on seguim de caldera. El gerret és un peix que ha tingut molt en desús i quasi només s'empleia per fer brou. Cort de mà, el que en castellà diuen caracola de mar, peus i buts de mà, tot el que són vèrtoles, senyals, cervells, que sé jo, atzeroles, per exemple, atzeroles ja no se'n troben. Si un no té una atzerolera que seva, ja no se poden comprar. A dins, una curiositat, dins les barques, que se cuinava dins les barques, se feia arròs, se feien fideus, sempre se solien fer espessos. No sets, sinó espessos. I per què? Perquè si la barca se movia, allà no s'englotejàs i esquitxàs, no sortís de son. No? Per cert, hi havia pescadors que eren propietaris de la barca i aquests vivien més o manco bé. Però allò hi havia el que podrien dir els obrers de la mà, que era gent que s'allotjava a una barca. Aquesta gent guanyava una part petita en dobbers i l'altra part amb espècies. El que m'ho contava me deia, els dobbers que cobràvem normalment tots anaven a parar a un barri o de per Palma. L'altre ho cobraven amb espècies, per exemple, tota la bastina, que són els lletons, la mussalda, la ratjada i la ferrassa, això anava a compte seu, ells ho posaven dins aigua salada, ho salaven, ho secaven, el duen a ferruig i allà ho escampaven perquè se soleàs i se secàs. I jo li vaig dir, i vos no devien prendre, van dir, no mos varen tocar res mai. O sigui, la gent tenia un sentit, en aquest sentit. I també que anaven a canviar ferrasses a la pobla per patates, per exemple, intercanviaven molt. Seguint en la mà, les ortilles de mà, o anèmones, nosaltres de petit les dèiem fideus, perquè pareixien fideus, allò que sortia per les roques. Aquí és una espècie protegida, però en canvi a Menorca no ho és. I a Menorca se mengen, jo n'he menjat, qualsevol allà d'allà. I curiosament, aquí l'únic poble on n'he trobat és el poble més proper a Ciutadella, que és Xat de Pere, o que a la Ratjada. Allà sí que existia aquesta recepta. Continuant en el peix, els pobles de l'interior no el veien pràcticament mai. Mai. Havia de ser una pescada molt gran que se feia en el port, o un port de mà, que hi hagués tant de sobrant de peix que partien carros tapats amb mata de cap a l'interior i allà se solia despatxar molt aviat perquè la gent anava molt endarrer. Allà la gent menjava arengades i bacallà. Però és que això mos ha duit a tenir una cuina riquíssima en quant a receptes de bacallà. Jo m'ho pareix que en tenen 36. Croquetes, pilotes, raholes, paté, marinat, en el forn, en ceba, en prebes torrats, en tomàtica de remellet torrada, rebossat, fregit a la llauna, torrat, a la mallorquina, a la greixonera, a guiat, greixera, en salseta, a l'all confitat amb mel. Mireu quants n'he dit i n'hi ha que són realment plats deliciosos. Llavors era un plat de pobre, avui ja no és, perquè el bacallà s'ha convertit en un objecte de luxe. I si parlant d'arengades, en trobam també un receptari amplíssim, torrades, fregides, amb pastet, amb salsa, amb espinats, amb bledes, amb preves, amb tomàtica de remellet, amb tomàtica i espinats, amb sobrassada, etc. Me botaré un parell de coses perquè estem a punt d'acabar. Per què tenim a tantes coses a la mallorquina? Arròs a la mallorquina, bacallà a la mallorquina, peix a la mallorquina. Jo no sé si és un signe d'identitat, de dir això és de Mallorca, o si és un pot de manca d'imaginació, per no dir un altre nom, de peix o bacallà a la mallorquina, quan és amb molta verdura i tal. He dit també que he trobat molt de gust pels plats agredolços, per exemple, a guiats dolços, on a dins tot
tot assecat i tot això, hi posen sucre, hi posen moneix, hi posen coques de breves torrats amb sucre, panades dolces, auberginis en sobrassada i xocolata. Això és una cosa increïble, això, a Galilea. La cuina i els oficis, hi ha una cuina molt lligada dels oficis, per exemple, arròs, fideus o sopes, que tenen el seu adjectiu és de marger, de roter, de marjal, de caseta, d'era, d'aquest temps, de batre, de sellador, d'olivar, de vermar, de figueral, de balletger, que és l'albufera, de palmer, de pedrera, de pescador, etc. Com a curiositat, hem de dir que licors casolans, que n'hi ha molts, de mandarina, de murtó, de magrana, de llimona, etc., quasi tots m'han contats. Això és una curiositat que llavors allí hi estiats en el final. Quasi tots els m'han contat. Capellans i monges. I no vaig veure en cap dels signes de que fossin balladors. Simplement eren aficionats a fer licors. Hi ha unes àrees amb personalitat propi. Deia abans que Mallorca no és una cuina única i uniforme, sinó que és bastant variada. Jo diria que les que destaquen més serien Solla, per la influència francesa, Pollença, Binissalem, la Pobla i Muro, degut a l'Albufera, i Palma, la capital on hi havia pràcticament de tot. Ja per acabar les curiositats, diria que molt sovint surt la presència de Don Joan Marc, contant coses, o aquesta finca és de Don Joan Marc, per exemple, vaig anar a la finca de Mossa, de les Comunes, de la Vall, i totes aquestes eren de Don Joan Marc. Llavors vaig trobar a Sineu un senyor que m'ha contat una sèrie de receptes que m'ha dit que havia estat mestre de càmera de Don Joan Marc. Llavors l'home Llorenç de la Pobla, que era un bon cuiner, que en Marc el s'enduia a la península quan havia de fer un dinar d'aquests després d'una cacera o d'una caçada per la península, s'enduia mestre Llorenç a que fes els cabrits i això, i s'enduia les herbes de Mallorca. Això ho tenia clar aquest home, les herbes havien de ser de Mallorca. I també la presència de l'Arxiduc, bé surt molt sovint. Vaig parlar amb una dona de Queimari, Antònia Marroig Vives, que m'ha dit, el meu padrí era el secretari de l'Arxiduc. Llavors em vaig trobar, vaig parlar amb una dona que tenia aleshores 100 anys, que era la dona més vella del poble, que m'ha dit, el meu home havia estat criadet, quan tenia potser 10 o 12 anys, de l'Arxiduc. I era a dins la memòria de Mallorca hi havia molt de records per l'Arxiduc. I tenia un capítol que era gent un poc especial, però gent especial no vol dir gent ni famosa ni res, simplement gent que a mi me cridava molt l'atenció. Per exemple, vaig parlar amb un home que era analfabet i que jo, una vegada que m'ha contat les seves històries, era un home que anava a tallar palmes, els llerbeons, anava a tallar palmes per les muntanyes de Baldem. Ell era de Cap de Pere. I me contava, ho vaig anotar, perquè val de pena emplear les seves paraules. M'ha dit, els dilluns partíem en un carro amb bestiaviures per a tota la setmana i anàvem cap en els pins dels ermitans. Allà fèiem una petita barraca per poder estar a cobri durant les nits. La vida era ben feixulla. Treballàvem com a bastaixos de sol a sol, fins als dissabtes, quan venien els traginers i s'enduien les palmes que havíem tallat i assecat al sol. La tasca de les palmes durava fins a Sant Bartomeu. Els vespres, quan estàvem per allà dalt, tan sols m'agradava descansar i dormir. I en tot cas,
fer una xigarreta i mirar els estels. Eren temps de rústia, va llevar. Ma mare feia galletes de rogons de pa banyat en sucre. Bé, jo podria parlar una estona llarga més, però m'estim més deixar-ho aquí i si qualcú vol fer cap pregunta, molt de gust, si la sé, la contestaré.